l'estiu, diu que no pot viure 2 mesos sense la Carla. Per flipar. El Xavi amb nòvia? Déu meu, sembla mentida que al final hagi madurat. Pues no hi ha garanties que et trobaran a faltar aquest estiu. Va, dona! Que no s'acaba el món! Jo passo d'ell completament. Sabeu amb qui està la Marta? Amb el Carles, el nostre Carlitos. Que fort! No m'ho puc creure. Sí. Doncs m'ho va dir la Marta l'altre dia que me la vaig trobar pel carrer. Ara fa 2 setmanes. Però porten 2 setmanes? 2 setmanes, sí, perquè me la vaig trobar que feia res que havia parlat amb el Carles. Ai, que fort! Sí, el que no sé és com estarà el Mariora, pobreta. Ai, pobreta. Que l'estimava. Sí, ella estava molt enamorada, Bastant, bastant, la veritat és que sí. No la vas veure l'altre dia, vas dir. Sí, però no em va dir res. No? No. Bueno, potser s'ho pensa, potser ella pensa que com ja no està amb el Carlitos ja no pot ser amiga nostra o alguna cosa, però bueno, una tonteria, no? I en Xavi? El Xavi és fortíssim, jo no me l'esperava. Jo tampoc. No. Ja lligarà amb una. Sí, ja li passarà. Uri, què fas? Ets imbècil? Tampoc vindrà una ampolla, no t'enfadis. Marxem o què? Marxem, ja és hora. Nena, que no vens? No, aneu tirant, ara us agafaré. Que rara és. Què fa aquesta ara? Què està fent? Està mirada. Oh!